Gràcies, senyora presidenta. Gràcies al Marcos, Ariel i família. Gràcies a la gent del DMD que ens torna a acompanyar avui aquí. Crec que val la pena agrair-los que no només estiguin aquí, sinó la paciència que tenen amb nosaltres en les millores que crec que anem fent, avançant cap a la despenalització de l'eutanàsia i avançant també pas a pas cap al suïcidi assistit, perquè ja hem fet passos importants en les cures pal·liatives i tenim un magnífic sistema de PADES que el problema que té és que no pot estar a les 24 hores treballant ni arribar a tots els territoris amb la qualitat i la disponibilitat que segurament el propi sistema de PADES voldria donar-los. Però crec que val la pena repetir aquest agraïment perquè vostès, amb el seu treball, que porta ja gairebé 20 anys fent-se, ens estan aportant solidaritat, humanitat, civilització en un moment importantíssim per a totes les persones, en el moment més difícil, i ens ajuden a fer i refer, per desgràcia, descosint moltes vegades, passos d'avanç d'avenços com els que es havien plantejat fa poc en el Congreso a Madrid i que no van prosperar, però que crec que la proposta d'Unidos Podemos, magníficament defensada amb passió, amb indignació genuïna i amb estimació i afecte per les persones malaltes, per la Marta Sibina, entre altres, mereixia un millor resultat. De totes maneres, els textos queden, el sentiment queda, i avui aquí jo voldria afegir un parell de qüestions que crec importants. El primer és que és veritat que volem morir bé, volem una bona mort. Això és l'eutanàsia. L'eutanàsia vol dir, com saben vostès perfectament, bona mort. Però sobretot el que volem exigir és el dret a que no ens obliguin a morir malament. És a dir, com podem aconseguir que a la majoria de les persones en la situació que arribi aquesta bona mort, per aquest increment, per aquesta pujada de graus de civilització de la nostra societat. I jo penso que s'aconsegueix posant unes dosis adients de laïcisme al Codi Penal, de dignitat, d'agafar l'autonomia, aquesta autonomia que estem tan reivindicant, portant-la a la persona, que és en definitiva la unitat primera i fonamental de la societat, i tirant endavant amb afecte, amb dignitat, el que és aquesta extensió de la bona mort que desitgem per tothom. Ningú vol morir malament, però poca gent, i nosaltres en aquest sentit som uns privilegiats, podem fer alguna cosa, podem legislar per aconseguir que la bona mort arribi a la immensa majoria de les persones i treure sofriment i treure angoixa. Jo voldria, en aquest sentit, utilitzar les paraules d'un amic meu que ha treballat molts anys amb persones malaltes, amb amigues, persones malaltes i amigues, que s'han suïcidat a vegades de manera cruel, que els estalviaré explicar-los, i que ell mateix, pels mateixos dolors i per la mateixa manca de sentit de la seva vida, es va plantejar com abandonar aquest món i abandonar aquest món. I en un moment de desesperació i de molt dolor es va trobar amb el que ell en diu un pla B i va agrair de manera especial haver trobat la mà, haver pogut agafar-se a la comprensió i solidaritat de
l'organització DMD. I llavors ell explicava que en un moment en què l'angoixa que li creixia, el que més li angoixava era no poder-ne parlar obertament del que li passava, del que sentia, del que necessitava. I que trobar en el DMD gent que l'escoltava i que l'entenia va ser un alleujament molt gran. I els dono les gràcies per tota la feina que fan, que no la fan per les persones, que la fan per la societat, que la fan per l'enriquiment de la política, perquè li varen ajudar a treure bona part de l'angoixa. I aleshores se'n va adonar que amb gent com vostès podia resistir mentre vulgui i pugui resistir. Perquè si arribés al punt en què ja no pogués i no volgués més, tindria una opció de sortida que comença a estar definida i que nosaltres, els parlamentaris de Catalunya i els parlamentaris del Congrés, podem arribar a definir millor. I amb aquesta tranquil·litat de trobar solidaritat, de trobar qui entén, de trobar qui està amb tu, i amb més convicció que mai es va començar a plantejar-se encara millor què implica la bona mort. I no només per ell, sinó per, en general, tota la societat. I considerava que si una persona arriba al punt de no poder més, no és just que després de tot plegat encara es vegi obligada a marxar d'aquest món sense poder dir adeu de forma oberta i serena. I hagi de marxar en solitud, amb neguit i amb sentiment de culpa per ell i per les persones que deixa, i que es vegi obligada a morir d'una manera tan o encara més dura que el sofriment d'una vida amb dolor i sofriment. I si s'ha tingut una mort indigna, no és el final que cal a una vida digna. Per tant, considerava que mirar de garantir una mort sense dolor en tots els casos era un tema que la nostra societat havia de vetllar-se i plantejar perquè una persona a les seves condicions de vida, quan les seves condicions de vida ja no li resulten ni suportables ni dignes, ni mai arriben al punt de no poder o no voler poder seguir, arriba al punt en què tot el cos, la voluntat, diu prou, pugui tenir un final assistit, acompanyat, compartit, de la mà d'un metge que no ha de patir per cap codi penal, de la mà d'una persona amiga que no ha de patir perquè li caiguin les culpes o pugui anar a la presó. I aquest amic meu es preguntava, no seria això el més compassiu, el més civilitzat, el més humà? I es preguntava, no hi tenim dret? I jo penso que aquestes preguntes nosaltres, tots plegats, totes plegades, tenim l'obligació i el deure i el dret també de donar-li resposta. Moltes gràcies.